Llibre dels Salms. Capítol 89, versos de l'1 al 14. Senyor, cantaré tota la vida els teus favors. D'una generació a l'altra, anunciaré la teva fidelitat. N'estic cert. El teu favor és indestructible, mantens la fidelitat en el cel. He fet aliança amb el meu elegit, jurant a David, el meu servent. T'he creat per sempre una dinastia. Mantindré per tots els segles el teu tron. El cel celebra els teus prodigis, Senyor. L'assemblea dels àngels canta la teva fidelitat. Qui és comparable al Senyor dalt dels núvols? Qui és com el Senyor entre els fills de Déu? Déu és temible en el consell dels àngels. És majestuós sobre tots els que l'envolten. Qui és com tu, Senyor? Déu de l'univers. Senyor poderós, al teu voltant tot és fidelitat. Domines l'arrogància de la mar, amanseixes les onades quan s'escrespen. Vas esbocinar el cadàver de Rahab, el teu braç potent va dispersar els enemics. Són teus el cel i la terra. Has format el món i tot el que s'hi mou. Has creat el nord i el migdia. El Tabor i l'Hermon aclamen el teu nom. El teu braç és fort i potent. La teva mà poderosa i sublim. El dret i la justícia sostenen el teu tron. La lleialtat i l'amor et precedeixen. Senyor, feliç el poble que t'aclama. Caminarà a la llum de la teva mirada. Celebrarà el teu nom tot el dia. Es gloriarà de la teva bondat.